puc fer una doble valoració com a ciutadà, com a valencià, no? Com a valencià que es creu el seu país i que creu que el fil, l'esperança que varen posar en els anys 80 per fer un mitjà que fora de tots, per a tots, de qualitat, que traguera de la invisibilitat la nostra llengua i tot aquest tipus de coses, no es perga, no es perga del tot. Esperem que amb els canvis que puguen haver en el futur pròxim, en el govern de la Generalitat, puga tot això concretar-se. Però tan important com això és el valor, l'intangible, com a economista, que dona a tota la gent que s'ha reunit avui així, no? És un know-how que té un valor immens i que, combinat amb el que acabi de dir, me fa pensar que tot és possible, que aquesta tremenda, aquest dramatisme, aquesta història tan trista que estem vivint no s'acabe així, sinó que s'acabe d'una altra manera, reconsiderant-ho tot, reconduint-ho tot, en la mida que n'hi ha molt de valor ahir, molt de coneixement, molta experiència i sobretot molta il·lusió en construir el futur. La pròpia renda nacional valenciana queda molt tocada, ja les societats modernes se construeixen en gran part a través del sector terciari i una part molt important són les noves tecnologies, la informació i tot això. I clar, la desconnexió, la pèrdua del vincle que podria conformar i consolidar una indústria audiovisual és una pèrdua fonamental en qualsevol societat moderna, i més en aquesta que cada més complia altres papers. Per tant, jo crec que és també una pèrdua econòmica d'una dimensió inusitada. Jo crec que, a més, seria bo començar a valorar totes aquestes coses, que hi haguessin estudis que ho feren, perquè jo crec que la gent estaria realment molt més indignada de lo que està passant, no? No és el tema d'uns conciutadans que han perdut el lloc de feina, és la construcció d'un entrellat productiu que puga donar moltes possibilitats, després transcendir les pròpies límits del nostre país, quan se conforma una indústria que puga parlar de tu a tu a indústries consolidades en Madrid, en Barcelona o en qualsevol altre lloc. És terrible, diríem, el que des d'aquesta perspectiva també està passant.